Què faré avui per dinar? Permet-nos ajudar-te. Et proposem una bona recepta, fàcil, ràpida i equilibrada. Et donem la idea pel menú d'avui. Ens acompanyes? Què tal? Estem aquí amb la Janet una altra vegada preparant el dinar. Benvinguts. A veure si prenem nota tots plegats per saber què fem avui per dinar. És un plaer, sóc en Jordi Abad. La Janet és una persona que es manté moltes vegades experimentada en fer dinars, mestressa de casa, dona, mare, àvia, i sap el que té entre mans. I, a més, és una persona preocupada, ocupada, estudiosa, i sap molt bé el que ens diu. Per això volem que ens acompanyi, i per això estem contents que estiguin nosaltres per orientar-nos a veure què fem avui per dinar. Janet, benvinguda. Gràcies. Què fem avui per dinar? Bueno, avui el que farem, com que ja estem orientant de que una bona amanida, estem orientant de que es pot substituir perfectament els productes càrnics amb receptes interessants, i avui els alegrarem una mica, endolçarem un dia, una mica el dia, o almenys si tenen, dir, bueno, i ara, i de postres, què podria fer? Bueno, tenim aquí una recepta que m'agrada molt, que es poden fer moltes variacions i que, sobretot, per damunt de tot, és que és molt fàcil de fer. I es tracta de la panna cotta de coco. Si és fàcil, fins i tot jo m'apunto. Ah, doncs pues sí, t'asseguro. A més, és que quan la provis t'agradarà, i com que podem donar altres opcions en lloc de coco, pot ser d'una altra cosa. Jo sempre, no sé, és una recepta que he vist que a la gent li agrada, a mi m'agrada molt, i que es pot fer de moltes maneres, amb variacions, segons... Bueno, ja explicarem. Doncs vinga, comencem. Necessitem coco, no? Necessitem coco. Necessitem, en principi, pensar. La vull fer com si fos un pastís, o sigui, una tarta, un pastís, o la vull fer individual. Vull que la gent tingui cadascun la seva... Una tarrineta. Aleshores, el primer que he de decidir, perquè si la vull fer amb un motllo per tallar, aleshores la faria amb agar-agar. Però si la vull fer de manera que sigui individual, amb tarrines, aleshores la faria amb la quallada en pols. Perquè al ser així individual, queda cremosa. Vull dir, al fer-la amb aquests gotets, es pot fer cremosa. Si és per tallar, no quedaria bé. Uh-huh. Aleshores, en principi, decidir. Vamos a veure, en què la vull fer? La vull fer cada individual? Doncs escolliré els sobres de quallada. Uh-huh. Bien, comencem. Una llauna, que ara també s'ha ficat molt de moda, i està bo, la veritat. Una llauna que són de 400 mil·lilitros de llet de coco. Ja, la llauna... Al súper, anem? Sí. Hi ha llaunes... Sí. Avui en dia ja s'estan ficant les piles. Abans només eren les botigues dels xinesos. Sí. Però ara ja tot arreu. Aleshores, una llauna de 400 mil·lilitros de llet de coco. Uh-huh. Un cartronet de quart de litro de nata vegetal. Dèiem l'altre dia que fins i tot ara nata vegetal n'hi ha de soja, d'avena o de cibada, d'arròs, de diverses classes. Tots escolliu, els gustos. Escolliu, exacte. Hi ha llocs, sí que s'ha de mirar, hi ha llocs que, o algunes marques que concretament ja diu que és de soja, la nata, que a vegades potser fiquen vegetal i llegeixes i porta suero de llet. Ho dic perquè els que s'ho prenguin seriosament. Doncs, un cartró de quart de litro de nata vegetal. Una tassa de llet vegetal. La tassa de llet servirà per damunt de tot, per dissoldre la quallada o la agar-agar. Amb aquesta, què fem amb aquesta llet? Si hem escollit una nata, per dir alguna cosa, de soja, seria convenient que la llet sigui de soja. Dic per no barrejar els gustos o per seguir la mateixa línia de gust. No, perquè, per exemple, la llet principal d'aquesta recepta és de coco. Vull dir que, no, en principi, la que els hi agradi més gastar. Vinga, doncs a gust del consumidor. Perquè, això sí, de soja és més fàcil la nata, estem parlant, de trobar-la. La dels altres, de la de cibada o tal, només a certs supermercats. Uh-huh. No és tan fàcil.
Aleshores, la de soja sí que és més fàcil. Bé, jo l'altre dia vaig descobrir una que dic, uau, però en aquest supermercat també, i ve de preu i tal, de soja. Bien, ens hem quedat amb la tassa de llet vegetal. 3 cullerades de panela. Jo ara, últimament, panela és el sucre de canya sense manipular. Uh-huh. Al final he vist que és el millor, si volem gastar alguna cosa de sucre. Claro, partim de la base que encara no ho hem dit, però ho aprofito, ja que estem parlant de postres, i és que és millor que no gastem sucre refinat. D'aquest blanc, el sucre blanc de tota la vida. És el pitjor enemic del cervell i del càncer. Uh-huh. Així que, en lloc de sucre blanc, que per descomptat l'hem de descartar, si volem tindre salut mental i salut física, de tots els altres, hi ha gent que, clar, ens han venut la moto amb els edulcorantes, doncs pues també no són trigo limpio. Uh-huh. Aleshores, el millor, jo ara últimament, ja fa temps, gastava el sucre de canya, però el sucre de canya, algun del sucre de canya el pinten. Només que el posis a remulla, te'n dones compte que queda blanc. Uh-huh. Així que, al final, he llegit, he mirat, fins i tot he experimentat, i la panela, en principi, avui per avui, fins que no manipulen o algo, és la que... Ja veure com som els éssers humans, eh? Sí, senyor. Sempre anem als guanys i ens oblidem de la salut. Però així ens va. Claro, així fabriquem gent que es dedica als medicaments i es guanyen la vida, però a costa. Bien, aleshores, hem quedat amb la panela, 3 cullerades de panela, 2 sobres de quallada, si la volem fer cremosa, o 2 cullerades d'agar-agar, si la volem fer per tallar. 2 cullerades de coco ratllat i 2 cullerades d'algo que diran, ui, aquesta dona, de chia, 2 cullerades de llavors de chia. Aquesta recepta... La chia és una coseta molt petitona, no? Negreta, de color negre. Que és fibra soluble... És fibra soluble, és la gent que té problemes de diabetes l'ajuda a regenerar el sucre, a digerir-lo, a metabolitzar-lo, i és una font d'omegas. Ah, interessant, això és també. És proteïna completa. Aleshores, la gent que té problemes d'estrenyiment, la chia no dona diarrea, sinó que neteja l'intestino cada dia. No, normalment, una persona que pren chia no té diverticulitis, per exemple, no té estrenyiment, per descomptat. S'ha de beure aigua, perquè és fibra, però és que aigua hem de beure sempre, no? Doncs, i no engreixa. Aleshores, aquesta recepta, a part de que és d'aliment, no tinguin por que amb aquests ingredients que hem dit no engreixa, Això de passo, i ja prenem nota de com es fa, que hem dit que era fàcil. Ja anem a fer-ho, que ens estem aquí... Es posen en un pot la llet de coco, la nata, amb un casso pel foc, la llet de coco, la nata vegetal, la panela, el coco ratllat, i mentre s'escalfen, dissolvem la quallada amb la llet vegetal. La quallada, o, si la volem que quedi per tallar, l'agar-agar. Quan comenci a bullir, tirem la quallada en el casso, i remenem contínuament fins que bulli un parell o 3 de minuts. Uh-huh. Apartem del foc, omplim les... aleshores, apartem del foc, exacte, i tirem les dues, i fiquem les 2 cullerades de chia remenant, perquè si no de seguida es quedarà així com quallat. Ho remenem bé i ja ho fiquem a les tarrines que volem individuals. A les tarrines se'ls hi té que ficar alguna coseta abans? No. Així, tal qual. Tal qual, perquè després, com que directament amb la culleradeta ho menjarem. Es deixa refredar i quan estigui fred es fica al forn fins a l'hora de servir-la. I la veritat és que està molt bona i prenem unes postres que no perjudiquen. Però són boníssimes. Una última pregunta. Això es menja directament amb la cullereta des de la tarrineta o es pot abocar sobre un plat? Es podria abocar. El que passa és que al ser cremosa potser no quedaria bé i llavors ja s'escull unes tarrines que un sap que el que és bo és el de dintre i ja està, no? Fins i tot a vegades venen tarrines curioses, no? Boniquetes i tal, no? Sí, en formes. Però en principi, ara que volen tallar o que volen bolcar-la, encara que digui, amb tarrines, però aleshores amb l'agar-agar. El gust del consumidor. Sí, senyor. Molt bé.
Moltes gràcies, Janet. D'avui ja tenim un postre excel·lent. Exacte. Com per poder donar-li un final molt bo al dinar d'avui. Gràcies per la teva presència i pels teus consells. Jo sóc el Jordi Abad, els he parlat amb molt de gust, com faig sempre, i els espero en el proper programa per seguir fent el dinar d'avui. Esperem haver-te ajudat amb la nostra proposta. Si vols acompanyar-nos, demà tornarem a ser aquí, amb una altra idea per fer el dinar.